Bona tarda i benvingudes a l'Esquerda. Avui conclourem el cicle que vam començar a principis de desembre sobre crisis joves i com organitzar el malestar. I en aquest cicle hem pogut parlar de malestar juvenil, de repressió, d'aïllament, però també hem reflexionat al voltant de propostes sobre les quals poder construir. No? I en aquesta línia avui volem tractar el tema concretament de la salut mental. No? Les mesures fruit de la pandèmia han generat aïllament, soledat, ens han apartat de les persones, del contacte amb la resta i algunes vegades s'ha arribat a menystenir les relacions que no generen beneficis, no? Que no són productives en si mateixes, és a dir, les relacions socials. Per tant, molts cops ens hem vist mancades de recolzament i sota una pressió molt important, també fins i tot econòmica. I és que, de fet, ja veníem d'un escenari prou complicat, no? Però ara la situació és especialment asfixiant, perquè hi ha una constant pèrdua de llocs de feina, perquè els efectes de la pandèmia són devastadors, perquè hi ha uns impactes psicològics que estem rebent de tot això, no? I això ha fet que es debiliti també la noció de comunitat, els llaços, els vincles, etc. Per nosaltres, però, el millor combat de l'aïllament, no? D'aquesta manera de viure, no? Que ens està paralitzant, d'aquest apartament entre les persones, la resposta està en el títol de la xerrada o potser fins i tot en el títol del cicle de xerrades mateix. És que ens hem d'organitzar, no? Hem d'organitzar el malestar i ens hem de posar les piles per començar a impugnar el que hi ha i per poder pensar com volem viure, perquè està clar que viure així és insostenible i això s'evidencia en molts àmbits i, com dèiem, també en el de la salut mental. I per aquest motiu avui comptem amb la Clara Castaño, serà la nostra ponent, que és membre de l'associació Abilis, que intervé en l'àmbit de la salut comunitària per transformar, no? Per poder canviar el tractament del malestar i el patiment. I a més, ella és autora d'un article que ens ha semblat molt destacable, que es diu Més enllà del pa, sostre i el treball, quina vida en comú és possible per construir rere la barricada. I aquest article el podreu trobar a l'últim número de Catarsi anomenat L'era del malestar. Per tant, dono la benvinguda a la Clara i la connecto per aquí. Vale, doncs ja estem gravant. Doncs la primera pregunta era sobre l'article que vas publicar en el darrer número de Catarsi, L'era del malestar, no? En el qual asseguraves que el patiment té sempre una dimensió política. Llavors, et volíem preguntar una mica com es tradueix aquest patiment en dades i fets i concretament pel que fa a les dones o les joves, com afecta aquest discurs i aquestes pràctiques. Doncs començo per desmuntar una mica no, en realitat del tot, el discurs aquest de que la depressió és una malaltia dels rics, no? Segons dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, la major prevalença de quadres depressius majors es donen al grup social relatiu als treballadors no qualificats. No? I la prevalència de les depressions va baixant a mesura que pugem en l'escala de la classe social. I si agafem el mateix estudi i el mirem en perspectiva de gènere, doncs, evidentment, es repeteix aquest mateix patró, però, a més, les dones pobres mostren una prevalença de més del doble que els homes pobres. Això a tots els rangs d'edat. No? I a pesar d'això, doncs, a les facultats de psicologia es continua estudiant la disfunció dels neurotransmissors com la causa principal de la depressió, no? I s'invisibilitza d'alguna manera aquesta evidència de que les persones que usen els serveis de salut mental, per dir-ho d'alguna manera, han experimentat altes tasses de trauma en la infància i en l'edat adulta. No? Per nosaltres això és una qüestió bastant rellevant. I, al final, les persones que pateixen o les que més pateixen són, efectivament, les persones exposades a la violència estructural. No? Dones, pobres, persones racialitzades amb experiència migratòria, persones neurodivergents o amb diversitat funcional, no heteronormatives o dissidents sexe-gènere. I, a més, en el cas de les persones joves, totes aquestes qüestions interseccionen, a més, amb el paternalisme clàssic que es viu vers la joventut i les dificultats, ara encara més agreujades, d'emancipar-se de la família, que sovint és un lloc de violència també i de reproducció d'opressions. I a més, com aquest aïllament
Aquesta depressió genera aïllament i analitzant una mica això doncs ens fixem que ja fa dècades que veiem la dissolució dels llaços comunitaris, sobretot des de la dècada dels 70 amb l'entrada del sistema neoliberal, etc. Llavors et volia preguntar una mica si podem afirmar si ens trobem en un procés d'aïllament que s'ha accentuat amb la gestió de la pandèmia. Com es relaciona tot això amb el malestar? La desaparició dels llaços comunitaris, en part per destrucció i en part per dissolució a causa de lo simbòlic, de lo cultural, configura d'alguna manera com una manera d'estar al món, que té molt a veure amb aquest ideal d'autosuficiència fundat pel capitalisme, al final. I la individualització a la que porta aquesta ruptura amb la comunitat de suport afecta a les possibilitats de donar significat, per exemple, i de construir relats entorn al que ens passa i el que ens fa patir. Pel que fa a la gestió de la pandèmia, és evident que tots aquests processos s'han agreujat. De fet, bona part de les mesures proposades per l'Estat i pel govern repercuteixen sobre uns llaços comunitaris que ja estaven molt debilitats. És a dir, les persones que ja patien ara pateixen més i a més ho fan d'una manera més individualitzada i invisibilitzada, i les persones que potser no havien patit tant fins ara ho comencen a fer i es troben sense recursos. Vull dir, de fet, les estadístiques parlen d'un augment important d'experiències d'ansietat, d'angoixa, de frustració, de ràbia. És evident que l'experiència del confinament i les posteriors mesures han augmentat el malestar social. I, a més, n'han modificat l'abordatge amb moltes qüestions, des d'aquest aïllament i aquesta manca de suport social a les dificultats d'accedir als sistemes de salut, per exemple, o d'atenció social. I en tot aquest panorama, quin paper creus que juguen les xarxes de suport, com a manera d'organitzar-se i de poder prestar ajuda i suport mutu col·lectivament? Jo crec que durant el confinament la sorgida de moltes xarxes de suport als barris, sobretot entorn a l'habitatge o entorn a l'alimentació, han sigut qüestions molt potents i que hem de celebrar. El que passa és que també, fent una mica d'advocat del diable, com d'alguna manera són insuficients per si soles, d'entrada perquè sense una transformació del mode de producció les bases de la societat no canvien, això ja ho sabem. Però aquestes apostes també són insuficients perquè d'alguna manera no van acompanyades d'un canvi en la cultura o en lo simbòlic, fins i tot dins de les pròpies organitzacions. Sí. Ara, que no se m'escolta, em sembla. Això, com des d'alguns sectors feministes, s'ha proposat de repensar les cures des d'una perspectiva col·lectiva, que és una mica potser aquesta funció que estarien fent les xarxes de suport. I amb l'arribada de la pandèmia i tot plegat, s'ha començat a parlar o s'ha posat potser més en valor el terme de crisi de cures. Et volia preguntar una mica què en penses sobre aquest concepte i de què parlem quan parlem de crisi de cures. En realitat, com el tema de les cures, fa anys que en parlem, de les cures, de la sostenibilitat de la vida, també de la crisi de les cures, conceptes que ens han arribat sobretot gràcies al treball fet des de l'economia feminista, no només, però sobretot, i que sovint no hem sabut com traslladar a la nostra quotidianitat o a les nostres organitzacions. Això el que dèiem, malgrat ens hagin arribat per part de l'economia feminista, també són elements que han anat aportant els moviments de persones neurodivergents, per exemple, o des de l'activisme boig, i que malauradament no tenen tanta visibilitat i tanta presència als moviments socials o als espais de militància més clàssics. Crec que és un tema bastant central. Les cures, de la manera com jo i des de l'associació Habilis les entenem, més que una activitat o un conjunt d'activitats, s'han d'entendre com una forma d'estar al món, que sorgeix de la consciència de vulnerabilitat d'un mateix i dels altres. No és una cosa que fem per amor o per ser coherents amb el nostre rol de militants, és que no hi ha una altra manera de viure en societat de manera sostenible. Llavors, com viure des de l'ètica de les cures
és fer-se càrrec d'aquesta condició finita dels subjectes, no? O sigui que el repte és, en definitiva, construir contextos que possibilitin el desenvolupament de la dignitat i del benestar, no? I això implica també repensar o reconfigurar les mateixes idees de benestar, de dignitat, no? Des de emancipar-les d'alguna manera de les seves concepcions masculines, blanques, riques, normatives, no? En definitiva, és replantejar els pressupostos sobre els que s'ha construït l'existència humana. I en aquest sentit, en la línia del que deies ara, no? En molts moments dins del teu article fa referència al terme d'hegemonia, no? Llavors, com que explica per què davant del malestar i el patiment la resposta no és necessàriament l'organització, sinó situar la individualitat en el centre del discurs, no? I fins i tot trobar una resposta a l'extrema dreta o a la hipermilitància que comentaves a l'article, no? I llavors et volia preguntar què podem fer per poder polititzar aquest malestar i poder-lo convertir en una font d'organització col·lectiva que transcendeixi, no? Que surti una mica d'aquesta concepció hegemònica. Vale. Evidentment, la transformació de la societat passa per l'organització de la classe treballadora, no? Això ja ho sabem. Però també sabem, espero, que des de fa dècades la crítica a l'economia política per si sola és insuficient, no? A l'hora d'explicar la lluita ideològica actual. I en aquest sentit, el concepte d'hegemonia i la necessitat de treballar doncs, des d'aquest nivell resulta, almenys des del meu punt de vista, imprescindible, no? De fet, moltes de les lluites actuals, el moviment per l'habitatge, el moviment feminista, el moviment antiracista, ja parteixen de la politització de malestars compartits, no? Perquè en realitat són espais que neixen de la posada en comú de qüestions estructurals que travessen les nostres vides i que generen patiment, no? Malgrat no s'anunciï així, no? I això és una cosa important perquè moltes vegades les lluites es plantegen des de la urgència, des de la resposta, no? I això no ens permet potser fer una tasca més reflexiva, més profunda, més estratègica, no? Parlant en termes del marxisme clàssic, que crec que és molt necessària, sobretot en relació a transformar els sentits, els significats, els valors, no? Les visions sobre el món. Sobretot quan parlem doncs, això, no? De salut, de benestar, de dignitat, de malestars. Vale. Llavors, quines alternatives creus que tenim, no? O sigui, a partir d'aquí, quina és la nostra proposta? A partir de què podem construir? D'entrada, jo crec que parlant en termes de malestars, de salut mental, no? La cosa comença d'alguna manera amb una crítica al model biomèdic hegemònic, no? Entenent que és un model sobrerepresentat, que té el monopoli, i no només de les pràctiques d'atenció, sinó també a nivell epistemològic, no? De sabers i de discursos. I realment, fora del model mèdic hegemònic, existeixen multitud de pràctiques, de discursos, de sabers. No sé, arreu d'Europa, per exemple, no? S'han popularitzat les cases de crisi, que són espais que neixen de la xarxa internacional de supervivents de la psiquiatria i que proposen una atenció al patiment i a les crisis des de fora del marc dels diagnòstics psiquiàtrics i dels psicofàrmacs com a resposta al patiment, no? També hi ha algunes reformulacions del marc públic d'atenció que són interessants. No sé, el cas de Trieste, al nord d'Itàlia, amb la desinstitucionalització psiquiàtrica, o a Equador amb la Ley Nacional de Cuidados, fins i tot algunes propostes d'atenció al patiment pensades específicament per fer front al patiment que viuen les dones pel fet de ser dones, no? Seria el cas de Drayton Park a Londres. Molts processos a Llatinoamèrica que parteixen del reconeixement de malestars compartits, no? Que responen a qüestions estructurals amb els que es busca d'alguna manera transformar la realitat, no? O sigui, jo crec que hi ha molts exemples, no? D'on que revisar, d'on extreure el que ha funcionat, el que no ha funcionat.
I en el mentrestant, és a dir, en aquesta època una mica incerta en el qual estàvem parlant, doncs tenim les xarxes de suport que fan una funció clau, però alhora no és massa suficient. Però tampoc ara podem preveure un megacanvi radical que ens porti a una situació ideal a la qual puguem tractar tot això a partir de noves propostes i amb noves perspectives. Llavors, de quina manera ens podem fer això, companyonia, no? De quina manera creus que ara mateix podem practicar el suport mutu des d'un punt de vista més enfocat des de la salut mental? Bueno, jo crec que totes aquestes experiències que comentava, d'alguna manera, és el que proposen, no? Com posar el suport mutu al centre, al final, per construir espais generadors de benestar i de condicions dignes d'existir, no? Sí, evidentment, el suport mutu al centre. I a partir d'aquí, construir espais, contextos, itineraris, no sé, el que sigui, que d'alguna manera acompanyin a les persones a produir i reproduir la seva pròpia salut, no? Com recuperant l'agència d'alguna manera des de l'autogestió dels nostres cossos, de les nostres comunitats, de la nostra salut, en definitiva, del nostre benestar. Entenc que no és fàcil, No, és una proposta complicada, però bueno, estamos en ello, una mica. Doncs molt bé, moltes gràcies per haver vingut. Amb aquesta xerrada ja culminaríem el cicle de xerrades que hem estat fent entorn al malestar, al benestar juvenil, etc., com una altra eina o com un altre mecanisme desmobilitzador, com en certa manera repressor. Llavors, això donaríem ja per finalitzat aquest cicle de xerrades al canal i continuarem el mes que ve amb més contingut que ja anirem publicant per xarxes. Us deixarem aquí a baix el link de la descripció també els perfils i les xarxes de l'Associació de la Clara perquè els pugueu seguir i pugueu estar al dia i bé, doncs això seria tot. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres.